David Alcaraz i Gerard Marcos. Parlant de la vida al món. Ara comença la prova. Molt bona tarda i quasi molt bona nit. Són les 6 i comencem el nostre 51è programa. Serà un programa molt especial, ja que seguim en aquesta ruta on augmentem el vostre coneixement podcasting català i disminuïm la nostra amistat, però tot amb l'objectiu de crear el millor contingut per només aquella gent que està subscrita, perquè tothom que no està subscrit, tothom que no li ha donat el botó que es troba sota el vídeo, seran persones que tindran mala sort en els propers mesos. Així que per evitar-ho, el millor serà donar-li el botonet. Una vegada subscrit, us vull dir que avui ens dedicarem a ser hooligans, a ser els més fanàtics del futbol, ser els més culers del món, perquè avui venen al programa els bojos nois descafeinats, els quals tenen un programa dedicat al millor esport de tots, dedicat a l'únic lloc on es debilita la masculinitat dels homes. Potser no és el concepte més innovador de tots, però la màgia que li donen ells fan que tinguin un podcast únic, on el futbol i els crits són essencials. Ja fa molt de temps que ens seguim mútuament i tot i que és cert que nosaltres ja no parlem de futbol, les ganes de crear contingut i de prosperar en aquest món les tenim tots dos. L'única qüestió que ens diferencia és que nosaltres tenim ganivet i forquilla i que ells tenen cullera. Avui ve el grupet de periodistes de la UAB, l'Ursai, a la pròrroga, la 51a pròrroga. Ara sí, comencem. Què tal, l'Ursai? Com estem? Bé, fa calor. Fa calor, sí. Hi ha molts mosquits aquí. És un clima. Has portat l'esprai? No he agafat l'esprai. Sí, bueno, ho aguantem. Sí. A que faci falta. Hauríem de començar explicant per què la Ruta Podcaster nosaltres havíem d'anar a tots els podcasts de Catalunya i per quin motiu no hem anat a Sant Julià de Vilaforrana. D'on sou? Sant Antoni de Vilamajor. Sant Antoni de Vilamajor. Més o menys el mateix. Sí. Per temps. No, res, havíem de fer-ho a la ràdio, però perquè es veu estar la ràdio totalment ocupada una setmana de juliol, una ràdio de poble. No sabem per què. No ens deixen gravar i doncs res, hem vingut aquí amb vosaltres a passar-ho bé. Sí? Totalment. Ens ho passarem bé o no, Gael? Sí, i ens estalviarem el trajecte que últimament ens matem els viatges. Últimament ens matem. No ho hem comentat a la gent, ho hauríem de comentar, tampoc els hem dit amb ells. L'última vegada, espero que us agradi el puto programa amb la rebassada, no per ells, ells són molt majos, però ens vam quedar tirats a les 10 del vespre a Nous Barris. Bueno, coses, en Gerard, això és que és bo. No, com em fotis la culpa a mi... En Gerard, la culpa és teva de base. La culpa és teva de base. En Gerard va sortir tard. Vale, sempre és culpa meva, porto jo tot el material, porto el cotxe i la culpa és meva. Va sortir tard de casa, com sempre. Què passa? Que anàvem mitja hora tard amb els pobres de la rebassada que estaven jugant als escacs tranquil·lament. No sé si aquest comentari potser... Missatge d'ells, us esperem jugant als escacs. I vaig dir, bueno, pues llavors ja esperen tranquils. I en Gerard li va agafar la pressa, va aparcar al pàrquing d'un Corte Inglés, vam sortir de gravar la rebassada i el Corte Inglés havia xapat. Clar. I ens vam trobar a les 10:30 a un barri tan agradable i bonic com Nou Barris, amb tot el material, focus, càmera, la taula, tot, tirats a Barna. I com deuríem estar? Doncs ells anaven amb els ulls venats, per tant no podíem veure res, i jo anava conduint i guiant-los. No, escolta, jo tenia examen de cotxe. Podríeu haver vist vosaltres que aquell pàrquing no, i jo podia anar aparcant. El cas és que va ser una putada de les bones. Però bueno, estem vius, que és l'important, no? Sí. Amb el material així, agafat així... No, creiem que... Vull dir, té mèrit. Té mèrit sobreviure a Nou Barris? Sí. Suposem, nosaltres som de Baix Montseny, tampoc el podem dir. On para el Baix Montseny? Cap a dalt, a l'esquerra. Ah, t'he vist. Sota del Montseny, exacte. I esteu bé, la pregunta esteu bé, és reflexiva, esteu bé? Estem molt bé. Tot el bé que ens deixen. Sí, un tòpic així per la cara. M'ho va dir un dia en Xavi i em va quedar. Sí, jo li vaig copiar algú també. Sí, perquè la cadena continua. És el que té el podcast català, que només fa copiar-nos. Hauríem de saber qui és l'original. Autoreferencial. Jo crec que no hi ha un original, jo crec que ja és... La Sotana es copia? Sí, segur. De nosaltres. De nosaltres segur. Ens han copiat de nosaltres, la Sotana. Nosaltres algun cop ens han copiat. A nosaltres ens han copiat les miniatures. Perquè tenim alguna que és molt similar a d'ells. Bueno, David. Preguntes ràpides. Comença la teva secció. Hòstia. Sense vaselina, això, o què? Clar, és la gràcia. Comencem per tu, fem una Tothom ja coneix la vida de tots els convidats. Però, què en sabem dels entrevistadors?
Bueno, David, què ens portes amb aquesta música? Bueno, no l'escolteu, però és una música... No, jo estic escoltant, està guapíssim. Està guapíssim. És una pel·lícula. És una cosa em sento ara mateix. Ja et pots imaginar el David. Música èpica, preguntes èpiques. Música de Masterchef, també. Música de Masterchef. Programón. Sí. Aplicació que utilitzes més al teu mòbil. Twitter. Què faries amb 1 milió d'euros? A comprar una casa. Què faries si poguessis viatjar en el temps? Anar a Egipte. Ara, bro. Un llibre que recomanaries? Buah. No t'ho sé. No, sí. Que passa que no em surt... Retrum. Què faries si poguessis ser invisible per un dia? Anar a veure un partit del Barça dins el camp. Bona. Molt bé. Ui, bon. A on et col·locaries, del camp? A vestuari. A la dutxa, no? Seria molt bo, Al centre del camp. Un plot twist brutal. Saques tu. Joc de taula preferit? Monopoli. Sí, la mentalitat capitalista, Hem pensat de... Jugador preferit? Buf. Pedri. Entrenador preferit? Hansi Flick. Confiances. Què prefereixes? Un equip en gran defensa o un equip en gran atac? Amb gran atac. Ser titular en un equip petit o suplent en un equip gran? Suplent en un equip gran. No, canvio. Titular. Vale. Tenir una carrera llarga i consistent o una carrera curta però brillant, com Neymar? Curta però brillant, se'm dona bé això. No preguntarem el què, però... Ja sois dos, David. Exactament. Un club amb molta història o un club amb molts recursos econòmics? Barça o Madrid. Història. Som del Barça, tio, que vol que pregunta. Sí, sempre. Ets jugador... Bueno, sí, en un cas hipotètic ets jugador. Què prefereixes, marcar un gol a l'últim minut i fer guanyar el teu equip o guanyar el partit fàcil a un 3-0? L'últim minut, joder. Vaya mierda pregunta, David. Partit... Què prefereixes, un partit pel dia o per la nit? Pel dia. L'antic Pel dia. Santiago Bernabéu cervesa, o el nou? L'antic. I l'última, què prefereixes, el Madrid o l'Espanyol? Uf, dura, Hòstia puta. Ho hem parlat algun cop, crec. Sí, ho hem parlat. Jo sóc dels que és més antiespanyolista que antimadridista. Jo també. Sí. Sí. Jo prefereixo l'Espanyol, sincerament. No, jo el Madrid, però perquè almenys si et fan triar i et fas del Madrid guanyaràs alguna cosa. Clar. Té més sentit. bona. És molt bona. Clar. Perquè No l'Espanyol... tot... És que Trofeus de pujar de ser primera. l'Espanyol és una putada. una putada molt. No, i és una manera molt ràpida de dir que ets fatxa. Al Madrid Sí. també, però com a mínim pots tenir alguna altra excusa. Clar, però és el Madrid, clar, si dius, el Madrid. Sí, però jo tengo 15 Champions, saps? Amb L'Espanyol... aquesta... Clar, Clar, però no, l'Espanyol què? Tinc a Braithwaite. Tinc a veure, Tinc a Braithwaite. Javi Puado. Hòstia, bueno, els espanyols salten bé el camp. És una qualitat que tenen, saltar bé el camp. Sí, de primera, de segona millor que de primera. Sí, bueno, Gael, anem cap a tu, no? A fondo ja? Anem a fons, tio. Què vols? Estem aquí. Bueno, tenim un professional de matar mosquits, M'estan destrossant, perquè això t'hem col·locat a la punta. Sí, t'has de pilar les cames, tio. Jo vinc aquí amb l'arbust i no t'ho tio. Igual. Bueno, Gael, què ens portes? Jo porto una mica la idea de la Ruta Podcaster és que també a cada preguntes hi ha un bloc de preguntes que són com comuns. Llavors és una mica més informació sobre el vostre podcast, ¿vale? I ara aquí us podeu extendre i tot. Aquí us podeu enrotllar el que vulgueu. La primera és una mica com va sorgir la idea de fer un podcast. Això m'ho explica a mi, vale? Va ser idea meva, vale, això de primeres? No, jo vaig... Tipo, alguna vegada havíem parlat de fer un podcast. Ho havíem parlat ja fa potser 2 anys o alguna cosa així, però mai havíem acabat de parlar-ho bé i d'acabar triant de fer un podcast. Llavors vaig enviar un WhatsApp, vaig fer-ho o no? Vas enviar tu el WhatsApp. No, Vaig enviar un WhatsApp dient de la idea de fer un podcast i vam quedar una tarda i vam estar parlant de com ho volíem fer, de quina era la idea. Vam treure el nom el primer dia i ja està, fins Vam ara. estar donant-li tarro estona, amb el puto nom. Sí, una bona estona. No, va ser una mica... De fet, més estona del que hem preparat en cada programa. No, sí, va ser una cosa... Però perquè ens vam donar compte que actualment tots els noms estan ocupats. Sí, sí. El lateral... La pròrroga és bon nom, per Sí, podcast sí. de Ens Què l'han agafat. acabes? Has agafat? Sí. Hi ha uns que acaben de començar i... Però no ens aniria tan... No ens I aniria sabeu que molt són bé. més famosos que nosaltres. No, Bueno, Ens van parlar ho fan... Qué oreja tienes, Toni? gràcies. Sí. A veure si... És que això són els recursos. No, sí, és que acaba de ser TV3 supera'ns, TV3 supera'ns, històric, TV3. això, perquè nano... Sí. Una mica... És inevitable dir que va ser Segur una no li mica... agrada l'olor que es foti, Va ser una mica 5
tios blancs, heteros, que els agrada el futbol, que al bar parlàvem de subnormalitats i dèiem la típica frase: uah, som tan graciosos, hauríem de tenir un podcast. Sigués veritat o no, va acabar sent així. El problema que van tenir, que no sé si vosaltres també tenir el mateix problema, és que no sabíem on gravar, saps? No teníem cap estudi, saps? Hauríem de pagar i en aquell moment doncs, no ens ho podíem permetre, ni ara ens ho podem permetre. No, correcte. De fet, si algú està veient la pròrroga i ens vol patrocinar... Patrocineu-nos. Doncs això, i vam trobar la ràdio del meu poble, la ràdio Vilamajor, i allà ho podem fer gratis i perfecte, estem molt contents. Bueno, nosaltres no va ser més... Nosaltres va ser al revés. Sí, nosaltres vam trobar el local... Ens van oferir fer un podcast a la ràdio i vam pensar, hòstia, que guai. I Sí. aquí estem. Que bien fent El David y yo, aquí estem en el Gael, bueno. Es lo que hay. No sé qué momento acepté esto, Vale, llavors, una altra pregunta és... descriu amb una frase el que és l'Ursai. Va, Xavi, aquesta tu. Una frase només, fuà. Molts crits, molts, però moltíssims, moltíssims. De fet, ho pots dir en una paraula, crits. Crits. Acabeu rebentats, no, suposo? Després d'un programa, com? Sí. Jo acabo amb mal de cap, i no és broma. Cada sí, vegada sí. que acabo el programa acabo amb mal de cap, és així. Però aquests són els millors. Però Sí. perquè tenim el problema que som, en plan, ens agrada tant el futbol que a la mínima que es treu el tema del futbol ens comencem encenent. I comencem el programa a 50 i vulguis que no podem parlar de la merda més grossa. Es pot parlar de que el City ha guanyat a l'Arsenal, que entre tu i jo, que el City guanya a l'Arsenal no ens canvia per res. Però t'acabes encenent, llavors un diu una barbaritat, l'altre diu una altra i acabes cridant-te, no saps ni per què, parlant de si és millor Rodri o Zubimendi. Dius, per què estàs cridant? Rodri. No, Sí. Estúpida, aquí. no, Pregunta estúpida, perdoni. és veritat que una cosa que ens passa molt és que tenim una quantitat de bromes internes, de subnormalitats, perquè són subnormalitats increïbles i durant el programa van sortint i és això, és el que diu, ens anem encenent perquè... I que la cervesa no ajuda. No! Gens. Nosaltres no hem tractat molt Crits i podcast birra. amb cervesa. Perquè no no? voleu. Tu has de venir! El Gael no fa el programa, no es prepara res al programa, però la cervesa la vol. L'altre dia vam anar a la Riota, un podcast on la cervesa no falta. Sí. Tu vas veure un Aquarius, tu una birra i ja estaves... I jo vaig pimplar 4 mitjanes, que vaig pujar al cotxe. Voleu una altra explicació? al cotxe no vas pujar. Voleu una altra explicació? sí. És que m'agrada molt l'explicació de Gael, què vols que et digui? Aquí sí que... No, l'explicació és que jo monto, porto el programa, el David porta la secció i tu com no portes res, doncs vinga. Clar, no, i tu condueixes també. és Quina una mica diferència estrany, entre anar a festa i venir al programa per tu? Que no veig. Encara. Que encara no s'ha proposat Que no em nova veieu que proposta. veig. Clar. Que no el veiem, seria molt bé. Vale, llavors, hi ha una altra pregunta que és clara, en el nostre cas està molt clar, i la pregunta aquí és, qui és el jefe? A veure, jo crec que tipo, no tenim jefe, que cadascú té el seu rol, és el que estan dient, saps? No. Un porta Spotify, l'altre porta Twitter, l'altre porta YouTube... L'altre porta ganes. De fet, si haguéssim de que hi ha un jefe, el jefe no surt a càmeres. Sí, correcte. L'editor Exacte. és el que més mana. Sí. Perquè és al final el que ens diu no em podeu enviar un arxiu d'1 hora i 10, no podeu posar que el micro no se senti bé, però i després dins del programa mateix, que sé, tenim el Billy, que és qui porta les cançons, l'Uri és qui porta com les seccions més elaborades, el Pau qui fa més futbol retro, o sigui, no tenim un doncs aquest és l'encarregat que et contacta sempre, i si no... Sí. No. I que vulguis o no, el nostre podcast segur que ho heu descobert, no és cap cosa molt elaborada, vale? I no requereix una producció molt alta, saps? Llavors, doncs, vulguis o no, tampoc hi ha una persona que ho fa tot. Creu que algú es pot enfadar, algun podcaster per això? Per dir, joder, tio, jo m'estic currant aquí els podcasts, estem aquí 2 setmanes plantejant-ho i venen aquests cridant i ens superen. Si ho fan, que xupin. es fodin. Sincerament, no. Vull dir, Sí, el primer no hem superat a gaire gent. No. Això per començar. hi ha poca gent que pugui tenir gegos. No? Sí. Exacte. No, però bueno, sí, i que realment en el món en el que estem nosaltres de podcast de futbol en català, la gent que hi ha ho fa millor que nosaltres i ho fa més elaborat. I ho fan millor perquè ho fa més elaborat. O sigui, és així. No crec que hi hagi ningú que estigui enfadat amb nosaltres No, o que al final pugui enfadar-se. I l'única cosa que no és currada és la preproducció i la producció, que és el que ens pertoca a nosaltres, i tot i això hi ha dies que sí que més o menys, quan ens posem les piles es nota. Segurament no en sol edició passar. podcast És que en edició, és que a la postproducció podem perfectament ser el millor podcast de Catalunya. Vull dir. Ja tenim És titular. que no són roses ni a nosaltres, és a l'editor que- a la penya que tenim allà. Forma part de nosaltres. Clar, és col·lega i llavors tal. Forma de Però sí, no es pot enfadar ningú, de moment tampoc hem fet res per enfadar ningú. per Llavors, sort. ara tinc, Bueno, la gent ara no tinc fa la falta que pregunta. vagis molt, perquè s'enfadi. No, se n'enfada. Ara tinc la pregunta del nom, perquè m'he deixat amb la intriga, i és una pregunta que faig a tothom, que és d'on ve el nom? Per què l'Ursai?
Mira. No, bueno, a veure, la idea no va ser meva, va ser de Pau Osorio, el nostre lleidat de confiança, que va dir l'Orsai, i vam treure d'allà. Després vam descobrir que hi ha un programa de futbol català, que és de Federació Catalana de Futbol, que es diu l'Orsai, també, i que si de fet ho busques a Google surt el seu abans que el nostre, evidentment. A TikTok no. I crec que ja no, l'últim cop que ho vaig buscar ja em sortia el nostre. Sí, però tenen molt més contingut. Avui sí, YouTube? Sí? Si busques a YouTube segurament et surt abans l'Orsai de Sier Villalibre, que té un grup de música es diu Orsai, sí, es diu Orsai. Sí, ja és un nom... Clar, som els tercers. Que de fet... Bueno, no passa res, nosaltres som els 40 nens pròrrogos. Busques la pròrroga, surt el vídeo de la sotana i després 40 canals que juguen la pròrroga. A més, nosaltres ens vam ficar la pròrroga i 4 mesos després ens vam donar compte que a Vilassar de Mar, nosaltres som de Vilassar de Dalt, a Vilassar de Mar hi havia un programa de feia un any que es deia la pròrroga. És que la història de per què vam posar la pròrroga és bona, Sí. Ja l'explicarem, si no. Sí, però quan ens convidin? Estàvem mirant el Mundial... No ho expliquis, David. Bueno, però rar, un segon. Estàvem mirant el Mundial i van arribar a la pròrroga Croàcia contra Brasil. Sí? I estàvem mirant el nom i diu, tu, que han arribat a la pròrroga. I ens vam mirar i vam dir, ostres, la pròrroga. I ja està. Mira, era videollamada, És bon nom. La fet és que... Hòstia, jo no sabia que tenim una història tan maca, tio. No, ja sé que tu... Tinc una pregunta, és que ara m'he quedat amb esto. Has dit Vilassar de Mar. És un d'aquests allò que són dos pobles. Teniu pique entre vosaltres? Joder, si no és que pique, és que... És el nom. És el nom. O sigui, el Vilassar de Mar defensa que ells són el Vilassar i el de dalt és Vilassar de Dalt i Vilassar de Dalt defensa que ells són Vilassar i al revés. Que ens han menjat la torrada. Es van independitzar a nosaltres fa uns anys i com tenen platja i festes de puta mare, quan dius que ets de Vilassar diuen, de Vilassar de Mar, no? Del Maresme i sense platja és... La mosca ha fet molt de mal, també. Sí. Vilassar de Mar? Sí. No, la mosca no ha fet mal. De Vilassar... Ah, sí, clar, és veritat. La mosca no. Bueno, diu de Vilassar, podria ser... No, de fet, jo he de dir que pensava que era de Vilassar de Mar. Tothom. Però ens va millor també que la gent pensi que és Vilassar. És molt més bonic Vilassar de Mar que no la merda que és Vilassar de la Dalt. pròrroga a Vilassar. Per què creus que deixarem d'anar a la ràdio perquè a darrere hi ha un cartell que fica Vilassar de Dalt? Nosaltres ho tapem amb samarretes, lo de Vilamajor. És veritat. És que el nostre fons és molt feo, però bueno, és igual. Llavors, dues últimes preguntes. La primera és, quin consell donaríeu a la resta del... Si haguéssiu de donar un consell a la resta del panorama podcaster... Ja començo jo. Et ve el Manel Vidal. No, que... Necessito un consell. Ja que és una cosa que vulguis que no et traurà molt de temps, que com a mínim t'agradi el que fas, perquè si nosaltres haguéssim de ser, per exemple, nosaltres de seguida vam dir no podem fer futbol sèrio, perquè teníem claríssim que a la que un digués pues a mi m'agrada la Lamine Yamal, sortirien 4 a dir-li no tens ni puta idea. Llavors, com haguéssim de fer alguna cosa sèrio, haguéssim durat 2 programes. O sigui, fes alguna que t'agradi i que puguis estar 2 hores preparant-te una secció, 1 hora, mitja hora, 10 minuts, però que t'agradi. 10 minuts, et demano 10 minuts, o sigui... Que t'agradi, perquè si no et cansaràs de seguida. Sí. És bon consell. És un facto. Això va amb tot. Acabes de tirar un consell per tota la vida, I gratis a sobre, I gratis. El vols cobrar, aquesta part del vídeo. No pagaran. I, finalment, quin seria per vosaltres el podcast nominat al millor podcast de l'any 2024? Ja us hem dit, ens heu dit que escoltàveu molts podcasts i tot. Sí, moltíssims. Tots de Catalunya. Us sona l'Orsai Podcast? Sí. Però podcast català, no? Has dit? O en general? Sí, en català, sí. No diguis The Wild Project. No direm. Té un amb Mr. Tartare boníssim. No sé si hem sentit. Ens podem... No, jo tinc un problema, és que no escolto podcast. Jo tinc el mateix problema. Llavors, Max, et passem la responsabilitat. Joder. Perquè respons pels 3, A veure, heu portat un podcast al vostre programa. Direm un que és podcast amic, cony. Diem Desobediència. Sí. Que és podcast amic, joder, i que s'ho curren també, tenen carisma. Sí, quan aneu a Desobediència no diuen l'Orsai, retirem aquesta part de treure, no? Sí, correcte. Si vas a Desobediència i no diuen l'Orsai, treu aquesta part. A Desobediència crec que els hi passa una cosa similar que ens passa a nosaltres, i és que la nostra millor xarxa social és Twitter. La millor en quant a qualitat. En quant a qualitat, sí. En quant a qualitat, el nostre Twitter ens folla YouTube. És una cosa increïble i crec que ells també. Nostre també, crec que tenim ja 5 seguidors. És que no sé ni per què tenim Twitter. És molt complicat a pillar ja. Sí, no. Nosaltres
Què tenim? 300? 400, però... Jo és que Twitter és una xarxa... Sincerament, no l'he utilitzat mai. Digues per què te vas descarregar Twitter. Perquè els jocs, poder configurar-ho això i tinc que a Facebook. I perquè et regalessin monedes. Jo també, Hem fet, tots ho hem fet. Però amb el Twitter mai li he pillat Tothom. I és cert que el tinc instal·lat i quan entro, sí que si trobo algun... No sé ni com es diuen. Algun hilo interessante, Sí. me'ls mou bastant, però no... Jo em dedico a insultar gent de l'Espanyol. És molt graciós. És molt bon hobby, la veritat. Sí. Tota gent- No, i si vas a Twitter a odiar, al final estàs fent l'ús de Twitter adequat. Clar. Sí. Totalment. Els mosquits estan atormentant. Però tirats més, si No, no. me n'he tirat... No, perquè A no veure, vull sortir aquí. és que crec que m'ha picat un al dit, Ens fa de també. pantalla aquí. A mi m'ha saps? picat una aquí també. És que a mi sempre em piquen els mosquits, tio. Tinc Hòstia, doncs has vingut al la millor... sang dolça. Diuen que si et piquen molt els mosquits tens la sang dolça. Sí, és un pringat. Que és per no plorar, no? Sí, Vale. bàsicament. Per consolar-me. Jo tinc una pregunta que és Tira-li el micro. No. No, però així, rotllo SMR, mira. Deixa't de ser mer, passa. Però m'has posat molt poc, espera. Quina pregunta tens? Personatge històric que entrevistaríeu. Johan Cruyff? Digue-ho. No ho diré. No ho sabria dir. O sigui, una persona... A veure, és fàcil dir Johan Cruyff o dir una persona molt coneguda. Josep Sunyol. Sí. Sunyol. No. No, en veritat no. no Qui, sé. Josep Maradona. Sunyol? Josep Sunyol, el president del Barça. Que va fusellar el franquisme. Ah. Franco és una bona opció, també. Franco és una... Tirant a Hitler també molaria. Ja. A Franco no li pots dir no hay huevos, Seria no hay huevo. A veure, Que bueno. No, Maradona està bé. Maradona hauria de molar. una cosa. Mira, faríeu real lo de ratlles. Espera, pot estar viu? Sí, Messi. sí, és història. Home, clar. Messi. Ah, Messi Però ja està. Messi no sé si té tan bon Messi no programa, val. No, Messi Maradona igual. deixa més perles que Messi. Però ja no és, Sí, ja no és, és veritat. ja no és per un bon contingut, és per simplement... Sí, desig El que passa que Maradona l'hauríeu de penjar a Twitter, a YouTube jo crec que us el tirarien, perquè una hora amb ell i ell a la cadira sense consumir absolutament res, No, que consumís, és igual. això però que l'hauríeu de penjar a algun A lloc. l'hora estaria com amb tics. Una hora de Messi tancat a l'estudi amb el nostre editor. A veure què passa. I dient, És que jo m'imagino Chilla mucho, tots chilla vosaltres, mucho. tots allà, els 5 cridant, i Messi en plan com... I bueno... En plan, saps? És que és com, si et fiques allà, Però me l'imagino en plan fent-se com molt petit. Está chillando Sí, mucho, cada ¿no? vez como más Imagineu-vos chiquitín, que a sobte comença a cridar ell. Es xala i comença... Sí, No, l'emborratxem. Que es notin les hormones que l'hem impulsat. Hòstia puta, la mare... Bueno, Crec que t'he tret la teva pregunta. no, perquè la meva és diferent. Ara volia dir-vos, ja que parleu del futbol i tot això, quina és la vostra unpopular opinion del futbol? Clar, Vam fer un programa sobre això, Però és que les que vam dir Van ser per fer espectacle. van ser, clar, vam dir... Bueno, hòstia, si què voleu podem- fer espectacles, Vam dir, pot què podem fer per tenir un bon TikTok? I vam dit, Tate. Un popular Consell de la opinion. rebaixada. La teva et van defensar a TikTok. Sí, a mi se'm va defensar, no sé ben bé per què, però perquè després se'm va argumentar bé i tal. Però més o menys té punts. Jo dic que pel Barça va ser més Rakitic que Neymar. Que és una I els punts? barbaritat. I els punts on estan? Jo no estic... Ara no em vull sense posar exposar aquí. punts no estic tan en desacord. Jo estic d'acord totalment. Jo sí, jo també. Però si totalment. Neymar... No, jo totalment. O sigui, jo la temporada, fa 2 temporades que es podia fitxar a Messi. No, fa 2 temporades que es podia fitxar a Messi. Com va sonar? O 3? Jo em vas una mica... Preferia Neymar que Messi. Jo em vas una mica... Això sí que és un popular. Això sí que és un popular. No. Això era popular total. molt heavy, això sí que és un popular. Us puc dir un punt que no sé si tal, però jo em vaig basar una mica en el tema de que l'any en el qual es guanya l'últim títol realment important, sense tenir en compte Lliga i tal, que és 2015, em va semblar igual d'important, i és una barbaritat perquè Neymar va ser espectacularment important, però em van semblar un nivell d'importància similar, i en canvi després Neymar, quan va marxar, quan va deixar el vestuari i tot això, doncs, jo em vaig enfadar molt amb Neymar. I ja està. Bueno, això ja és... O sigui, el dol el volies transmetre. El dol és tu. Bueno. Jo us dic que la que vaig dir que va ser que Cristiano no és top 10 jugador històric. Banco total, Bueno, mancat, però... Total. Jo top 10 sí, però Top top 10, 5 no. Top 5 no. Top 5 no el veus. 100% que no. Top 10 sí que el veig. Mira, era vosaltres espectacular. retalleu la part on dius no banco i tens Exacte. 15.000 visites. No, però top 5 sí que et banco que no està top 5. T'ho puc No, bancar. top 5 no. Top 5? Top 5 no. I top 7 tampoc, Aquí poses, digues el top 7. Fuà. Qui l'ha matat, No sé. Messi, Maradona, Espera, Pelé... i un moment. És que Ronaldinho el ficaria abans de Ronaldo. Maradona,
Ronaldinho, però si va tenir 3 anys, el fill de... Va Ronaldinho tenir el 3 ficaria anys i abans. cap va ser tan bo com... Jo a classe no em fico highlights de Ronaldo, em fico highlights de Ronaldinho. Com que no? Com no t'has de posar Perquè no ets del highlights? Madrid, perquè no ets del Madrid. Si fossis del Madrid... hòstia, Hòstia, I tio, si no? l'altre dia un de classe que és de Madrid et fica highlights de Vinícius. Dic, tete, no farem res, m'estic avorrint, fica highlights de Lamine Yamal, molt millor, Nah, tots un foro. 3 setmanes. molt millor els legals No, de i una Lamine cosa, Yamal. segur que Cristiano no posava al top 5? Sí. No. No, 5 Poseu a Cruyff abans, per exemple. Òbviament. És que no l'he vist ni jugar. Òbviament. No, és que no l'hem vist jugar, Però és però... que Cristiano Només amb el que té és fumava ha i poder pulveritzat jugar. tots els rècords. És que és això. Salir al campo i disfrutar. Però... Sal i disfruta. O sigui, en quant a qualitat als peus, Cristiano... Però l'argument que pots dir és que Cristiano, la carrera de Cristiano s'ha augmentat molt en mèrit gràcies a Lionel Messi, saps què dic? Sí. Messi hauria sigut el mateix sense Cristiano, però Cristiano no hauria sigut el mateix sense Messi. Fuà, vaya facto que has tirat, vaya No sé si el mateix, Increïble, No, i és que jo crec increïble. que si Messi no hagués existit, Cristiano potser ara tindria 10 pilotes d'or. Pues jo no ho crec tant. No. Jo No, crec tant, jo penso que no. Jo crec que no, Jo crec que la persona que... Cristiano, jo crec Neymar que se també ha l'hagués tingut- menjat. Jo crec que Cristiano, part de lo bo Sí. que ha sigut perquè per a l'època en la que li ha tocat viure el futbol. A l'equip en el que ha jugat i Sí. contra qui ha jugat. Crec que el xaval té mèrit, també. A veure, Sí, va, que algú cascava ha- 60 algú ha gols fet. per temporada, el col·lega. Sí, Algú ha fet. Jo crec que quan hi havia aquesta lluita, la lluita realment no era entre Ronaldo i Messi, perquè Messi estava molt més per sobre, era més entre Ronaldo i Suárez que no Messi. Imagina't el nivell de Ronaldo, on el trobo. Però a veure, Ronaldo pensa que va estar a l'èlit sent potser el millor, el segon millor jugador del món durant 15 anys. Sí. Suárez potser No, va ser... el prime Però és que li és van una passar locura. tots, li van passar Sí, no, tots. que per nosaltres davant. sempre hem defensat que Suárez és el millor Sí, nou. com a millor prime. nou de la història. El millor nou de la història. Sí. En plan, el posem quasi el nivell de Ronaldo Nazario. Jo el poso al per mateix sobre, nivell. jo el poso per sobre. Però dir que Suárez ha sigut millor que Cristiano. Jo el ficaria Ronaldo una miqueta amb De Jong. Una cosa, Com a no. el millor any de Suárez li va servir per quedar tercer en una pilota d'or que va guanyar Cristiano. Sí, vale, les Vull dir, pilotes d'or no Però és que van les pilotes d'or, clar, jo també, les pilotes d'or. Sí que és veritat que les pilotes d'or és un concepte que està Sí, molt, sí, sí. molt per sort del que s'hauria de tenir, No, perquè és... sí, sí. O sigui, Lewandowski Llavors sí que no és res. hauria Ara- de tenir un. Però si va guanyar la pilota d'or Messi fa res, tio. ja. Que Messi respecta Messi, però... Tete, Messi és Déu. Vale, però l'únic que va fer aquella Sí. temporada va ser guanyar el Mundial. Vale, però és Déu, o sigui, tu li... Que, ok, però que hi havia jugadors que havien guanyat. Però és que li podries donar per donar-li. Per És donar com si, és Jo com si faria ara dos guanya el pilotes d'or. Mundial No. li dones aquest any. Jo faria dos pilotes Jugant a d'or, l'Inter de una pilota Miami. d'or Messi i pilota d'or dels altres jugadors. Per cada I cada any pilota li vas d'or donant. que té Messi que li haguessis pogut donar un altre, n'hi ha dues que s'hauria d'haver endut ell i se n'ha endut un De altre. fet és que crec Això no que és cert, France això. Football, que és el que dona les pilotes d'or, cada 3 dècades dona com una superpilota d'or, no sé com es diu. Sí, però- el Super Balón d'Oro. Sí. Que l'últim li van donar a Di Stefano... Crec que Sí. No, crec que va ser Di Stefano. El Di Stefano. Ah, sí, jo vaig dir que si s'hagués quedat Torella ja, hagués estat igual de bo que Busquets. Aquesta jo crec que és la pitjor. Però això, No, això ho vas confiar en algun moment o...? No, simplement no? que jo a Busquets... Vale. O sigui, jo vaig ser el primer que el 2019 vaig dir o fem fora Busquets o Busquets ens explotarà la cara, que és el que ha passat. Té tuits que ho demostren, Perquè jo vaig dir, quan Rodri estava al Villarreal, que aquest és la millor encertada que he fet mai, quan Rodri estava al Villarreal 2019 o alguna cosa així, vaig dir, s'ha de fer fora Busquets i portar Rodri. I la gent, no, Busquets, el capità, el no sé què, fins que ell no marxi és d'aquests jugadors que s'ha guanyat retirar-se al Barça. No es va portar Rodri i Busquets ens ha explotat a la cara i ara estem en una situació on ens hem quedat amb el dolent de De Jong com a únic tipus. Jo t'hagués dit allò en aquell moment, també. I fa una temporada també t'he dit Lo de Yaya Touré? Busquets. No, jo lo de la Yaya Busquets. Touré va ser per És una carta buscar històrica. clics. Sí, potser vos diríeu que Busquets és el millor pivot de la història del futbol? Sí. Sí, no? però que se li va donar massa temps al Barça. Sí, això és evident, això és evident. sí. Però aquesta no era... No, no puc donar opinió, és que ja hagués Però estat igual de la bo. vida de Busquets, tothom la voldria, jo crec. Una persona que va, fa màgia i no corre ni res, com pam, pam. Jo el trobo infravalorado. Corria Home, molt ja més podem del que ser milionari, semblava, almenys ser guapo, Busquets. perquè la cara polla que té el Busquets. Home, ja que et poses, ja que tens les cares que té el Busquets, almenys demanes o un físic decent, Tampoc diguis que no semblis un... Que sí, que sí, que sí. un ex-politoxicòman, saps el que vull dir? Ui, va. Pobre. No, és un llumí, és un llumí. No, és que... No sé la badia, també, ja per posar-nos a triar No, tio, coses. que Antonio No, no, però fill de futbolista professional... No, i això és el està que té bé. molt coco, perquè un amic del meu germà jugava amb el Busquets al Javac abans d'anar al Barça. Té molt coco? I en plan, sempre que I les sortien de proves festa... cangur les va Té fer molt, molt. té molt coco en el futbol, no és algo que però destaca. a No és veure, perquè sempre que sortien de festa, pots imaginar xavals de 18 anys al Javac de Terrassa que juguen a Divisió d'Honor, que s'anaven a tornejos per tota Espanya, begudes alcohòliques i altres coses. I el Busquets mai, sempre que no, tios, que us esteu desgraciant la vida amb això, aigua, només aigua. O sigui, es veu que el xaval
Clar, sí, Coco... De l'alça de gran Estava que bien no amueblado. tenia tant. Sí, Clar. Coco com a decència... Com a decència humana en quant... Entre no Coco i provo- Brases, una mica. Té més Coco que nosaltres en aquest sentit. Jo tinc Molt més Coco que nosaltres en aquest sentit. Però aquesta saber què ha acabat passant. Després veus a Maradona i dius, bueno, doncs m'hagués convengut potser fer unes ratlles. Jo prefereixo sortir amb Maradona que amb Busquets, doncs. Sí, posat Òbviament, no, home, no. Posats Busquets tornes a casa a les 2. Sí. Quin creieu que és el jugador que sense tenir menys pinta més es fot de tot? Dani Alves. No, però dic... Complicada. És un tema peliagudo, mira que nosaltres l'intentem evitar. Aquesta és complicada. No, però aquest té molta pinta, saps què et dic? Sí, aquest té molta Rubiales. pinta. No, Has dit Rubiales? Has dit Rubia? Con Rubiales. Ah, Rubiales, vale. No, Joder. un que se sap que és de festa molt Pedri. bèstia, no, Berratti. I Berratti té cara de bon nom, de bon Berratti, no. Anaven amb Jordi Però si no Alba. arriba a la barra, Amb tio. Jordi Alba a Ibiza. Sí, sí, ara que està tan de moda... Amb Jordi Alba i Ibiza. Ara el que està tan de moda, Cucurella. Home, clar. Cucurella li deien la fragona de Mataró perquè sempre acabava amb el cap a terra. Perquè el Cucurella té l'avantatge de que pot entrar a l'alcohol a la discoteca perquè te'l fot. No, però li deien això. Pot anar com ciclista. És que, O el motxo de Mataró, ojo al algú se li parecido deia. Cucurella Rubiales. No sé si heu vist el... Sí, si li treus el cabell, no? Llàstima. Sí, Carvajal, si sí, fas No sé si com, ho heu vist, però és Esperem que no s'assembli del tot. Clar. Clar. com l'entrenador d'Almeria i Mateu Laoz, que era amb el Barcelona. Potser si guanyem l'Eurocopa li diu al de la Fuente... De la Fuente, un piquito, diu així. No. Seria buen... No, jo tinc... Me vaig a canviar de Buen tema. featuring, Jo tinc No li diguis res ahí perquè tu acabes de dir que Dani Alves no té cara de Jo fotre tinc res i una es fot popular molta opinion. cosa. Ojo, que és Luc de Jong és dels jugadors més rendibles, més rentables que ha jugat al Barça. Sí, això està bé. No, però Home, és sí, popular, igual que gratis. Paulinho. Gratis i marca. Paulinho, és un Paulinho jugador va mític, venir és un per jugador 30, el mític. vam vendre per 40 i va fotre 10 O gols. sigui, és la definició és un jugador formidable, és un jugador formidable. El poeta del gol. Formidable. A mi m'encanta el fet aquest de... A veure, el parecido... No ficarem cap... No, No fixa't a la cara. No s'assembla. No, la cara és clavada. Això- És Això una ho imatge, ficarem no, aquí. és una imatge de Una Rubiales, que sí, una imatge d'un cabell i un bigote i una imatge de Cucurella. Sí que té un aire, potser té un aire. Tinc un No, problema amb Cucurella Blanco, molt heavy des de el TikTok em fa molt de mal, eh? No puc evitar, o sigui, ahir noms. estava Els jugant noms, sí. Cucurella i era Cucurella i jo... Cucu. O sigui, tota l'estona, eh? Sí, enganxa bastant. No, eh, és tio. horrible. És horrible. No, ara han fet una cançó de Cucurella perquè és un dembow, està guapíssim, eh? Sí, L'heu sí? vist o no? Han fet Sí. un dembow de Jo crec que Cucurella. l'he vist Canta-ho, per algun lloc. No me'l recordo. Ah. I no anava... O balla'l. Bueno, hi ha jugadors del Barça una miqueta rarots. A mi m'encanta que cada cert temps fitxem un jugador perquè es cobrin comissions, com ha sigut el cas de Vitor Roque, com va ser el cas de... Douglas. Hi ha uns quants que dius, hòstia, està molt bé, potser molt descarat, però bueno... A veure, Vitor Roque no se li ha Vitor deixat Roque en teoria és temps, prioritat de Hansi Flick, pel que he escoltat. O sigui, és un dels objectius de Hansi Flick que... Sí. Vols que et digui l'objectiu, no? Però que jo, Vitor Roque, ojo, o sigui, podria Voleu saber una cosa? Podria ser una persona... Nosaltres vam dir a l'hivern, bueno, un bon amic nostre, en Biel, que no ha pogut venir, va dir que a veure si Vitor Roque no li treia el lloc a Lewandowski. Va ser una cosa és que venien molt Home, hype. Venien molt No, però hype. Lewandowski No, està però a fluix. veure, Lewandowski, a part de que ara cobrarà començar una fluix, va barbaritat, acabar fluix. ara Bueno, cobrarà una va acabar barbaritat, molt bé. eh? Ja, Igual però és Jong, que sí, cobra sí. una barbaritat perquè si no, no hagués vingut. Ja, perquè és increixendo. Si tu li dius a Lewandowski, mira que ets el crack del Bayern, cobres 20 milions, però res, vindràs a un Barça totalment destruït per 10, vale? Ella et dirà, no, Clar. li has de prometre alguna cosa. No va dir que era del Barça, de molt petit? Va dir que hi És havia que ho diuen punts. tots. Tots. Ai, culos. Ai, culos. Ai, culos. Va dir que ai, culos. És veritat! Ai, Va dir que hi havia punts. Ai, colos! Però això que va dir el Biel Del va ser culer. perquè estava en un mal moment Lewandowski i Vitor Roque just acabava d'arribar de l'hivern. Bueno, de fet, no havia ni arribat ni encara, debutat, no no. havia debutat. No havien pagat Bueno. encara els Per 30 mi- pals més 30 Per variables. mi, Eh? Vitor Roque és un fiasco ara mateix ja. Jo, sincerament, no espero absolutament res d'aquest home, sincerament. Vale, això ja és una altra cosa, però Jo no espero res, però... Però com no esperes res... Però és que no és... Però clar, però... A veure, no és difícil que em alguna- sorprengui. Jo crec que algú- si li donem minuts... Joder, tu te'n vas a veure un partit del Madrid, com jugava Vinícius. Ja. És que l'altre dia em va sortir a mi, estava veient Tampoc jo... ha millorat molt, eh? Estava veient Barça TV, estava que veient guanyarà Barça la pilota TV. d'or, per l'amor de Déu. Estava veient la pilota tele d'or. de Barça TV i el típic que et surten els partits aquests en rediferit de la 2000... Barça TV de fa ja no anys. existeix, Gael. O Esport 3 potser era. Ja deia jo. Partits en rediferit i deia, és que era impossible que marqués Vinícius. O sea, no era, se li notava Era la qualitat, dolent, sí.
perquè regatejava i tal, però arribar a porteria... Però li passava a Messi, això impossible també. que marqués. Sí. Messi al Impossible. principi fallava molt. I Lamine Yamal a principis de temporada. Però a Vitor Roque se li complica un control. clar. A Vitor Roque controla amb la tíbia. Vitor No, sí, concretament el gol no és el que li falta perquè en 4 estones ha És que marcat el 2 noto gols. estil Memphis. Però Jo tinc ganes de ficar a dalt de tot a Ansu Fati i a Víctor Roque. En un partit. Confieu en Ansu Fati o què? No. Jo feia poc deia que sí, però ara se m'està començant a baixar una miqueta el hype, sincerament. Jo quan l'he vist avui fent les proves mèdiques he pensat que és una altra vegada. No, i has vist l'Englet? Sí. Horrible, Jo no sabia ni que estava al Barça. No, perquè no me'n recordava que existia l'Englet. De sobte he vist un vídeo del Barça i he dit, hòstia, mira, Quan tornen els Valde, De Jong... Quan tornen els setits és en plan... Sí, exacte. Valde ja s'ha recuperat o... No sé, Avui estava fent entrenant amb proves el... No, l'ha entrenat. Bueno, però feia primer dia de Estava allà, temporada. però no. i És tal. que l'Englet va ser una cosa que crec que és com el 5è jugador més ben pagat de la plantilla. No, o el tercer. El tercer. És que s'ho mereix, s'ho Està mereix. just per sota de De Jong. Hòstia, De Jong cobra una barbaritat De també. Jong se 27 l'ha de fer milions fora. cobra. De Jong se l'ha de fer fora. Sí. Jo faria fora a tothom, ja. Tot, senzillament. Lamine Yamal. I compraria participacions al Madrid i ja està. Jo, Ja està. com a pregunta, quin fitxatges faríeu per aquesta nova Un temporada? fitxatge per cadascun. Vinga, una mica. Traiem el Nico Williams, que s'està dient molt. Oh, Nico Jo Williams. sempre dic que s'ha de fitxar Dani Olmo, i ho deia fa 2 o 3 anys també. Dani Olmo té una cara de que quan vingui al Barça serà el pitjor jugador de la Sí, també, història. però Dani Olmo és lleig com un cabron també. El problema és la boca, l'altre dia ho vaig estar analitzant jo. I passa el mateix que Busquets. Espera, té molt tancada. El parla com La així. tengo molt tancada. I parla com així, també. I té la cara com molt seca i li tiba la pell. No, i les celles. Té molta pell. És com que li falta pell. Li falta pell Sí, a li Dani Olmo a la falta cara. elasticitat. I s'està quedant calvo el pobre també, si ho veus als partits. Bueno. sí, I a que sobre amb l'accent és que no acompanyo els... Però és molt bo, eh? No, màquina, està fent una pedazo d'Eurocopa. Bueno. És un jugador molt Sempre creatiu, surt tio. bo. Necessitem jugadors així, tio. Carisma, no? Jo l'altre dia comentava que no sé com segueix l'equip que està. O sigui, no és mal equip, no és mal equip, però... Es lesiona bastant, Però tu crec. escolta, mi dius, d'on jugues? No, al Leipzig. O sigui, La vale, cara de puta fa, la mare, cara però- fa, la cara fa. Si L'han fos renovat. guapo ja estaria... L'han renovat, Pot ser. L'han renovat Si fins fos al 2027. brasileiro. Si fos brasileiro... Dani Ja Olminho. Dani Olvinho. Mira, si fos brasiler i amb l'aspecte que té, tots sabríem el seu avi més o menys que havia estat fent durant el segle XX. Però... Ho ha dit ell, ho ha dit ell. Això per començar. Fitxatges... Nico, Dani Olmo i... Kimmich. Sí, clar, és que ja s'ha Es dit va que... parlar, cony, no sé si és Jo veig viable, una però... Bernardo, no? Jo és que la porta cada vegada em rebenta més. No, Jo no quan surt la porta, o sigui, que no tenim ni per xicles, no, objetivo d'esta temporada fichar a Kimmich. No, Kimmich és un jugador que ens agrada molt i dius, tio, ja no sé... A mi també. Sí, a mi, Però sí, s'ha de ser sí. optimista, s'ha de ser optimista. Jo com veig en la porta... És que jo el veig en la porta que ens està robant a la cara i nosaltres ens estan cantant. És com que, sisplau, roba'ns Però és més. optimista. Jo m'agrada que em robin la Ah, jo porta. prefereixo la porta que el Bartomeu. També, Però, no m'acaba collons. però tampoc m'acaba. Jo la porta em transmet sensació d'una mica de màfies. No, en sèrio? Molt, No és però en algo... plan- Que fuerte. Freqüenta clubs. En plan que quan se'n vagi sortirà... Però el Bartomeu no et podia donar aquesta sensació, primer de tot perquè s'haurà de Doraemon, No, perquè tenia cara tonto el cul. bueno, no, i segon, perquè... És d'aquelles I persones perquè té una empresa de fingers. Ja, però és Té d'aquelles una persones empresa que de té tanta fingers. cara de tonto que no té maldat. Ja. O molta maldat, que és... Clar. I si fotem un soci random del Barça i cada cop li toqui ser Fem un president? cop d'estat. Però que sigui el típic molt vell que opina que... Que no, aleatori, Jaume Creixell, aleatori. Jaume Que Creixell li pugui pillar el típic nadó de 3 3 anys que l'han fet fa poc. Ho tal, faria i de bastant cop, millor. Ho faria millor, I potser llavors, sí. llavors durant un temps és els seus pares, rotllo regència de Maria Cristina, una Clar, cosa similar. exacte. Hòstia, la Cele com et va afectar, eh? Sí, no. No, però rotllo això i ja està, i amb això anar tirant, ja que som una broma, doncs siguem-ho fins al final. Clar. Sí, com l'estadi que estem fent, l'estadi caurà Podem ser el meme, 100%. almenys tenim una benefici. Cada cau L'estadi no s'aguanta. tindràs Vam anar a picar pedra l'altre 105.000... dia. Sí, 105.000 i cada vegada menys. A ver, lo de l'Espinaler, del Santiago Bernabéu tampoc és tan diferent. Allà Sí, una- el nostre patrocinador... Hòstia, no sé si ara hauríem de colar-ho. Ja lo... Cola, Gael, cola, Ja cola, va guana. estar, ja va estar. Cola, guana, cola, guana. És que els T'has patrocinadors... Tardeix. recordat el patrocinador quan portem Perquè 40 encara no minuts està de firmat, programa. però quan es publiqui el programa potser sí que està firmat. Mengeu Espinaler. Tu vas... Però té Espinaler. On podem trobar Espinaler, a part del Madrid i el seu nou Santiago Bernabéu? A totes les botigues de Vilassar de Mar. Vinga, ja està. Ja està. Bueno, ja vas això, Bé, no? fet la promo. Sí. Encara, jo, hasta que no
Gael, calla, això no tocarà. Bueno, per anar acabant la... Ja està que no hi ha Bizum, no Gael, calla. No. No, si és de... Ah, vale, sí. No! Què n'opineu de Deco? A veure, t'ho anava a dir ara mateix. Deco pues, és una marioneta de la porta, bàsicament, jo crec. És un subnormal. Sí, Dani Olmo... Dani Olmo. Deco va dir que no volia portar a Nico, va dir que no li agradava. Que Nico no era la seva prioritat. La seva prioritat era mantenir a Joao Félix i Joao Cancelo. Deco fa un modo carrera amb diners il·limitats i s'arruïna. Sí, una persona que formava part del club de la caipirinha ja no podria estar a una directiva. Però Mateu Alemanya està tornant, no? Jo l'he vist en alguna foto rara. S'havia parlat. Bueno, clar, al moment on s'han donat compte que ha marxat ell i tot se'n va a Però no Norris. es porten bé, no? Els meus fitxatges són els millors fitxatges, eh? Una cosa, per tornar... Bé! Bravo! Uno menos. Aplaude. Aquí els animalistes es fotran una fonada. Bueno, pel poc sí. Jo tinc places de toros a les Per tornar al tema de com a Barça és una broma, us heu enterat de què ha passat amb el Jadon Philogene? Què? Que Jadon Philogene és un jugador de Championship, de segona anglesa, del Hull Ah, el City. que va fer el gol de Rabona. Sí, vale, doncs aquell tio va estar sortint durant 2 setmanes que el Barça el tenia fitxat, que fitxaria. I fa poc va sortir, va haver de sortir, crec que la porta de Kotak ha dit que no, que això no era veritat, però és que van haver de fer fora a la gent del Jadon Philogene del pàrquing de la ciutat esportiva, perquè havia anat allà a fer-se una sessió de fotos per fer com si l'anessin a fitxar al Barça el Jadon Philogene i així pujar el seu valor. Vull dir, ens estan utilitzant per pujar el valor de jugadors de segona anglesa. Però això no és culpa del I Barça. m'agrada. És una broma, és una puta broma. I m'agrada i tot. Volia dir. Bueno, fem l'última pregunta d'aquest moment de tertúlia, entrem a les nostres seccions. Sí. ¿Os parece, gente? Nos parece muy bien. Sí, no? Pues la última pregunta és, nosaltres sempre fem hem dit que hem quedat el podcast i per un convidat, i quan arribi aquest convidat xapem el podcast, a tomar por culo i ja està, ja no ens podem superar. El nostre cas és don Gerard Piqué, que viu aquí al costat. No és el d'aquí, és el de més enllà. Una polla, de veritat. Bueno, viu aquí a Cabrils. Una mica més. Té cases aquí a Cabrils. Uau, vaya doxeada. Segurament més a dalt. Segurament més a dalt, segurament. Sí, No viu al costat del Jota Jordi. Llavors, quin seria en el vostre cas? Messi. Sí. Si ve Messi... A veure, no, I si podem dir lo realista, quin seria? Bueno, hem dit Piqué. jo amb un Sergi Però Roberto Piqué almenys parla català, tio. La porta, diria jo, fins i tot. No. Hòstia, no cabríeu, Seria una... Sou 5, ja. Hauríem de posar 3 càmeres. Algú que sigui carismàtic, tio. O 4. Clar, a veure, Gerard Piqué ja fa temps que per mi ha perdut. A mi m'agradaria molt m'agradaria que vingués Jaume Creixell, sincerament. Oh! És top, S'ha de dir que sí. És top. Sé que és molt top. Però és que pot arribar a venir i llavors ens quedem com, vale, ara hem de xapar el... Saps? No, no xaparia, però que ho diguin el que vulguin. Saps què trobo? Que Piqué ha baixat bastant amb la Kings League. No ha baixat, calla. La seva imatge. Sí que ho ha fet. Ah, que sí? Sí. També, el nostre igual també seria el Papa Buller. Papa Buller. També parlaria que està ja està, Per mi seria És que Manel. no, jo a part de Messi no tinc una Manel? persona que Quin Manel? digui... Manel. El grup de Manel. El Guillem Gisbert o... A tots, si no venen tots, no. No, a mi Manel me la porta. Ja, a vosaltres soc l'únic aquí que... Si vols fer tu sol amb ells. No, Manel és un dels millors grups de música a Catalunya. Molt guai. T'encanta, no? Manel és la polla, a la meva àvia li encanta, tio. No, Manel és sens dubte un dels grups de música de la història. Vale. Sí, juntament amb els Beatles i els Rolling Stones. Bueno, si vols parlar dels Beatles... M'has sentit No has de tenir Són un grup de la història del seu poble, els Beatles. No has de tenir un programa parlant de És un dels grups de la Beatles... història de la música. Sí, clar, sí. Home, per mi, i no trobo un poble d'opinió, és molt millor Manel que els Beatles. Una gent que canta Yellow Submarine, Yellow Totalment, Gerard, Submarine. totalment. Jo no sé com... Jo encara reforço... Jo no sé com ets president de la Generalitat. Jo encara reforço la meva opinió de que Tens una franja el vídeo de catalans, tio. Yellow Submarine... No, Rajoy podria ser algú que digués... Però no parlaria en català. Hablaria molt que vagi del perdut. Ell en gallec i jo en català. I a veure qui entén alguna Es el podcast que ha escogido el podcast del invitado del podcast. Seria una conversa molt entretinguda. Doncs això que estava dient, jo crec que els Beatles, la cançó Yellow Submarine, fica't al videoclip de Baby Shark i no ho notaria ningú. Jo no sé quina manera tens amb els Beatles. Pues que no canten bé. És una guerra, És una cosa personal seva, no? O sigui, són el segon pitjor cantant sobrevaloradíssim. El primer és Bruce Springsteen. Llavors, Gael, anem cap a la... Això m'atica. Cap a la meva secció, una no? creuada,
Vinga, Has la fet secció, algun curset de música o alguna cosa? Una nova classe de música. No, toco la guitarra i el piano, bro. Va ser... No t'agrada de Beatles, és que ets un merdós. Va. Vinga, Això t'encanta Taylor Swift. Ja em diu que li encanta Que no arranqui, ja li dic de morir-se No critica mai a la teva, que s'ho tiren a sobre. i que amb 4 quisos no són suficients 4 quisos Ventiladors ja no el puc. Va, Gael, a tu bé. arriba el 40 dirigim al seu pis Què diu, la porteria el penalti està El Ruth no és el productor... No, ja he canviat aquesta. A tope, Gael. Ara hem posat una que no sé ni... 4 quisos, Gael, sisplau. Me la vas dir tu i vas dir, vaig escoltar... Però si t'hi agafaves els volies portar. Sí. Fins que ens van dir que no. Bueno, seguim. Millor calles, no? Sí. millor. Gael, No em feu arrencar, és igual. Que ben preparat ho portes tot. Vale, bueno, no. la polla. No, és increïble. Tenim pissarretes. Això és producció professional. Per quin cantó... Per... TV3, supera'ns. Tanta pasta que us El que m'ha tocat a mi. Estaria bé haver borrat una mica. El que m'ha tocat a mi. Aquest no el Pitjor borris. convidat, ja podeu girar-ho. Això és de No la l'hem riota. portat, no l'hem O sigui, de la portat rebassada. No, és broma. Vale. No, de fet aquest és de les riotes. Joder, està rascafort, has d'escollir. Sí. És que és de fa 3 setmanes. En això també serveix, si voleu, amb el... Ah, clar, vale. Teniu el d'això? Aquest no és la mania d'obrir-ho tot. Tenim 6 pissarres. Sí, estan totes obertes. Vale, llavors és preguntes de... És un most likely to de tota la vida, que bàsicament és què prefereixes, eh? Amb tots Qui és els de més, qui és l'Orsai o més? només els 3 que estem aquí? Jo faria els Jo faria els 3, Amb els 3, no? Així no tirem merda als A mi m'agradaria... És que Si hi ha alguna molt evident... Clar, una molt evident i una molt evident. Vale, però una, no dues. Va. No heu utilitzat el comodín. Vale. Hi ha comodín? No, però vull dir que no feu la de tirar merda al No, que només en una que Només és és molt clar. Clar. Qui és més probable que deixi el podcast? 3, No, em fotis pressa. Sí. sempre el 3, 2, 1... Ja. Ah, jo he dit un dels que no està aquí, justament, el Pau. Clar. Tu i el comodín ja l'has utilitzat, eh? Vale, ja està. El defensem o no cal defensar-ho? Sí, És que no crec que ningú sigui probable, però... Jo dic el Max. No, Jo també m'he dit a mi. Jo he dit el Pau perquè és el lleidatà Clar. i és més fàcil que si troba feina al costat de ser casa, clar. És que jo no volia començar ja. No es farà Clar. 2 hores de cotxe cada dimarts per venir a gravar. I tu per què dius tu? Fa 2 hores de perquè ja vam fer, cotxe. perquè ja vam fer aquest perquè joc. estudia a la UAP, té un pis, Vale. viu a Cerdanya. Perquè Hòstia. ja això està repe, fins i tot la pregunta, vam fer un joc així i vaig sortir jo també de... I et vas dir tu mateix, també. No, però era perquè ja m'ho vau dir bé, perquè crec que m'ho vas dir de fet tu, que jo tinc tares mentals i que puc perfectament en un moment dir... No, tu vas dir, això ho vas dir tu. Soc el més desequilibrat mentalment, em vas dir. Sí. Que et pot venir una ratxa de A dia d'avui no, perquè he millorat i hi ha gent que ha anat cap avall, però... Va, no expliquem la nostra vida tampoc. Ritme. Qui és més probable que vingui de ressaca a gravar el podcast? Hi ha 2 guardes. Sí, aquí n'hi ha Estem dos. aquí. Clar, és veritat. 3, No, està clar. 2, 1... Xavi. Oh! Xavi? El Xavi? Sí, el Xavi. Jo. No li pregunteu al Xavi. Moltes vegades ha succeït això o no? De moment no, perquè com que ja va vam anar al programa, saps? I gravem per la tarda més, però algun cop sí que, jo què sé, quan no hem tingut classe el dimarts hem anat a dinar i hem caigut les 2-3 ampolletes de vi i després hem anat a veure cervesa. Com es nota que anem a l'UOB, eh? Quan no tenim classe dimarts. També et dic, si estiguéssim aquí tots hauria dit una altra persona, jo. Sí, jo també hagués dit un altre. Sí. No diré aquí, però... No direm qui, La millor forma de no tenir ressaca és no parar de beure. Ja, el següent. Clar, és no perdre el... No perdre la rima. Tu ho estàs fent ja. Qui hem dit que seria el vostre persona que portaríeu? Messi, no? Sí. Llavors, qui és més probable que fos l'encarregat o que fos capaç de gestionar que vingués Messi? Ho tinc clar. Si algú ho ha d'aconseguir, qui seria? Jo ho tinc claríssim. No m'he Jo ho tinc. ja us explicaré. Ja. Sí, ja. Això fora de càmera 3, s'explica bé, però... 2, 1... Xavi? Té contactes. Sí, diguem que... Bueno, a veure, així per explicar per sobre, el meu germà té una empresa on munten esdeveniments i el seu soci, pues, diguem que s'ha mogut tota la vida en el famoseo. Bueno, Xavi, ens caus tan bé. Sí, Un altre? Sí, vale. ve fent trucades, ja. Qui és més probable que es faci del Madrid? Que diguis, m'he cansat. Sou uns fills de gran puta. No, jo no et posaré tu. 3, 2, 1...
Sí, no et posaré tu. Som uns fills de puta. Max, heu de dir per què. Hi ha una broma en el podcast en el qual... No, però no pots dir tu perquè t'hem posat a tu. No, doncs jo ja ho dic. Tu per què creus que és el Biel? Perquè crec que només fa falta que un dia el Barça es pronunciï en contra d'algú que hagi dit Messi perquè el Billy es faci de Madrid. És l'únic... És que és molt improbable que qualsevol de nosaltres... A mi se m'ha dit perquè hi ha broma de Max dridista i tot, perquè... Però deixa'ns-ho dir nosaltres per arribar. Que creatius. No, I també el Max, vulguis o no, ets la persona que durant tota la teva vida no has seguit el futbol. Tipo, nosaltres hem seguit més el futbol durant la nostra vida que tu. Ets la persona que menys l'ha seguit el 5. Jo només seguia el Barça. Per això. Sí. I vas dir que un any vas fer com una... Del futbol, però només veia el Barça. Vas fer any sabàtic de futbol? Hòstia, però no del Barça. No pots tenir un però podcast de Barça futbol i només fer un veia any el Barça. sabàtic. Però nosaltres no hem fet un any sabàtic. Però això no té a veure amb ser més o menys del Barça. Quasi he fet any sabàtic del Barça. Jo he fet al revés. He fet molt de futbol i any sabàtic del Barça algun any últimament, eh? Bueno, doncs Gael el posarem aquí. Estàs guanyant tu solet. No, és que soc tan culer que no puc veure el meu equip jugant així. Ai, aquesta és la típica, sí. No puc patir així. Sí, sí. Em És com mata. que t'agrada tant fer el programa de ràdio que ni ho fas, Clar. ni fas les seccions. Clar. Ben dit, Gael. Però estic complint com un cabron. Sí, és la mateixa que la revista. Vinga. Qui és més probable que rebi una funa per xarxes socials? TikTok, Twitter... Que el funin dur. Instagram, Facebook. Home, Instagram, si et fonen per Instagram ja estàs... Per LinkedIn. Imagina que et poden fonar per LinkedIn, no? No per poder... Jo és que ho veig molt clar, però... 3, 2, 1... Jo he dit a mi mateix. Jo he dit a l'Uri també. Jo he dit el Pau, perquè és el que té les opinions més extremes, més... Sí, el Pau és el més extrem. Sí, però l'Uri és qui tendeix més Sí. sense cap mena de necessitat entrar a jardins perillosos. Sí, jo me la jugo més. Jo me la jugo més. Això ho podria rebre. Sí. Però tampoc ho faig amb mala intenció, saps què et dic? No, sí. El Pau, No tinc ganes de que em Pau és fonin. més extremista, però l'Uri toca més els temes extrems. Sí. Saps? El Pau s'ho queda Vale. més... Bona justificació, Gael. Sí. Següent. I l'última és qui és més probable que el dia d'abans de gravar el podcast estigui buscant per TikTok qui és el convidat. Qui és el Gael de l'Ocell? Aquí gastarem el comodín? Jo posaria tots. És que és això. No, va, aquí pot ser. És que realment No, haig de canviar-ho, No. 5, 4. 4, Us agrada fotre pressa sense 3, 2, 1... Pau. Jo m'he dit a mi. Vale. Però bàsicament perquè al Pau li ha passat de hòstia, tios, hem escrit aquest. Diu, aquest no vull que vingui, perquè va fer no sé fer què. un TikTok de merda, no m'agrada, i no era aquella persona. O jo què sé, hem escrit aquest, no sé què. És una marca perquè ens patrocini? No, és un tio que volem que ens programa. Ah, què fa? Sí. Perquè no té, per exemple, tipus, va borrar el TikTok, i com que hi ha moltes vegades que hem portat gent que només es mou per TikTok, doncs no els coneix. I el Max també més o menys el mateix. És que som allà i com que no volia dir un altre cop un de fora, Tampoc tens TikTok? només entro per mirar les coses de l'Orsay. I et sents superior als altres? Però No, ni una mica perquè miro YouTube Shorts. Hòstia, llavors et sents inferior als altres. No, és inferior als altres. Sí, que és diferent. Hem perdut un foco. Bueno, no passa res, no passa res. David, Nicolás. És que arriben les preguntes incòmodes. Ens quedem la pantalleta. No, bueno, si la voleu utilitzar. Què s'ha de fer? Vale. Sí, però Posa després realment no? a... O el fem a la taula. Que no sé... El vidre de darrere. Aquí res. No, aquí els fotos. On està el gos? Ullets, bebè, no tinc un altre que em miri. El teu és un genocidi. Va, David. De què? Vale. Quina calor que fa, la mare de Déu. Sí. David, tens la música, preguntes Sí. incòmodes. Explica-la. Són 4 preguntes incòmodes. 5. És el 4 o 5, eh? 5, són 5. Sí, vale. Les responeu a la vegada, si voleu. O sigui, Vale. O sigui, les responeu totes... Com a grup. Teniu un comodí... Teniu un comodín. Si no l'utilitzeu, ens podeu fer una Bueno, pregunta. moltes gràcies. Era la meva secció. Ja, però és que et trigues com a dir esta cosa. Vale. M'ha volat, eh? Ja, però, si comença, tenim 4 preguntes. No. No, ho hem entès, ho hem Vale, ho hem entès. entès. Va, David, pregunta. Música incòmoda. Toma, David, què ens Vale. portes? Pitjor convidat. I per què cullera?
Responc jo primer. Això no. Va bé. Jo, per mi, Marc Lesan. Vale. Mira, jo diria... Jo no estic d'acord. Jo diria Tribuneros de Montilivi, però no... Hola, pobra gent. No, No ells són... pareix, no Ells són, pareix així, tio. ells són dels No, em millors... cau de puta mare. Sí, però No, que sembla que estàs dient... Hola, hola. No, ells són No, dels, que ens dels van millors, superbé. les millors persones que han vingut com a persona, però jo crec que nosaltres no ho vam gestionar bé. O sigui, és culpa nostra que sortís malament el programa. Sí, però el ells són programa el de vam puta enfocar mare. malament. Sí. Li podríem haver tret molt més suc del Exacte. que vam fer. Jo per mi va ser Rivals, però perquè ja ens coneixem de la uni i és com que va ser raro. No vam saber com afrontar-ho perquè ja els coneixíem i era molt raro. No vam saber treure el suc que haguéssim pogut treure. Joder, som gilipolles perquè han dit cadascú una persona diferent. Sí. Clar, no hem de la mateixa. Sí. Però no, Ens anirem mullant només amb Però una. pel vostre bé. Però Pel vostre bé. Hem tirat merda un només i prou. Però un no també Però per queda què no ens malament, pareu? perquè si concordeu tots, no? Us hem vist molt animats. No, però la justificació ha estat molt bé. Ha estat molt bé, ben tots. gestionat. Menys el Xavi que ha dit Marc Lesan. Vols dir per què? No es justifica Marlesan. No passa Pobre res, nano. això dic. És millor sense... Va, digue, Crec digue. que... Teniu comodín, eh? No, No, ja no tens. justificar. Respondrem Nosaltres, totes. perquè si ningú veu el programa, tenim totes les samarretes sempre penjades. En plan, nosaltres decorem el nostre estudi amb totes samarretes. I va entrar, i la primera frase que va dir Marc Lesan dins del nostre estudi va dir: hòstia, estan guapes les samarretes, però hi ha alguna que és falsilla. I va assenyalar una portada pel meu germà des de Brasil, comprada una setmana abans, i va dir, per exemple, aquesta del Flamengo es nota que és falsa. I no era falsa, 2. Jo, que el Marc Lesan, cap problema amb ella, el programa va sortir molt guapo. Però el seu comentari Però és de jo final. crec que quan entres a un lloc on no coneixes a la gent, l'últim que has de dir és: hòstia, es nota que hi ha samarretes de falsillo, eh? Quin mal et va fer aquell Té comentari, raó, o sigui, No, totes tenen justificació. Jo és que, perdona que et digui, però és que acaba de sortir el programa de la rebassada, m'esperaria una mica més per ficar nosaltres. jo callaria i passaria a la següent pregunta. No, però que te veia entrando en el juego amb el bueno, té raó. No, he dit que té justificació totes les que han dit, que tenen una Per mi, justificació. grande, Marc Lesan. Per mi també. Per mi també, és obert. No, que el programa sortia de puta mare. Si no us cau bé, si no et I cau bé, si no no, passa res. feu la pregunta aquesta. Va fotre una cagada i la Jo putada tinc- va ser que va ser el primer que va fer. Jo, si no fem servir com ho dit, tinc pregunta per ell ja guardada. Vale. Sí. Vale. Perfecte. Quin dels tres té més pasta? Quin dels passa? Dels 3. Jo diria que el Xavi, ara mateix. Sí, no? Però perquè sobrao. soc l'únic que treballo. Sí. I este Porto, Jo no pots dir això. porto any i mig currant. I jo soc l'únic que treballo i no soc el que té més pasta, toca't els collons. No ets l'únic que treballo, jo també treballo. Bueno, sí, Gerard. De què treballes? No entrarem al No, tema. treballo a una oficina, l'únic que, clar, treballa al bar del poble, i és molt cansat, perquè Treballes fa- con permiso, con permiso. Treballes fa un mes a l'oficina d'aquí. Com portes tot el dia i és del teu pare a l'oficina. No, és del meu cosí. Com portes tot el dia dient con permiso. Hòstia, clar, a veure. S'ha dit que treballar... 3 anys treballant a hostaleria a un puto paqui. Sí. Fent kebabs. Treballar de Feia cambrer... kebabs i ara he pujat al nivell i faig cafès. Ara ja no he d'agafar les tocades dient amico, què querés? És molt cansat ser cambrer, eh? Tira. És molt cansat. No entrem en tema. No. David, següent. L'últim cop que heu plorat. Hòstia. Ah, no. Fifes, va. Jo Fa aquest... poc, a més és FIFA totalment. Sí, jo ho dic ara. Segurament és el mateix. Barça No. PSG. No. Ah, jo el Barça PSG. Divendres passat que es va casar la meva mare i vaig plorar d'emoció. Molt bé, Max. Oh! Molt bé, Max! Felicitats. Jo va ser un Barça, un PSG 4. Fora d'algú. Amb una vermella Araujo. Puto Araujo, tio. tio. Van caure 4 llagrimetes, però van caure. Sí. Pobre Araujo. Però frustració, mentre t'estàs pagant allí. Mira, no, insultava Araujo. Sí. Jo segur que he plorat fa menys, però l'última que recordo va ser, i és molt trist, fa potser un mes o dos, veient la remuntada 6-1 del Barça. Et vas emocionar? Però el dia És que del jo- jo vaig A mi plorar. que la llar em posa la pell. Però cada vegada que ho veig em passa, sempre m'emociona. Sí. A mi el pell de gallina. Sí, clar. Però perquè a més hi ha un vídeo que et fan tota la prèvia. i Sí. l'afició del Barça És que animant. Jo això m'ho vaig veure quan va sortir el sorteig de Champions que ens va tocar el PSG i ja creiem que estàvem a la final. Sí. mal. Que va venir un moment... Vam estar a un clic de reservar un restaurant per 30 persones a Barcelona. Hauria sigut mala idea. Els meus amics es preparen més al programa. No, Va, tot bé. Tireu. Tira, sense por, tio, que... Locura més gran que heu fet per amor.
No... És que és una pregunta de merda. La pregunta era clara, qui folla més? I tu has adornat un montón. No, perquè aquesta l'anava a fer jo. Pues digue-la No, ja. no, no, primer locura que fem més en per amor. Per amor. I mira que els tres tenim parella, però locura més gran. A veure, jo suposo... Max. No és locura, però conduir anada i tornada i pariar a Sòria. Sòria? A Sòria. Hòstia, sí que és... Això, heu de superar aquesta locura. És prou maco, però sí, va ser una mica amb el meu cotxe destrontollat que no, i ho vaig fer. Locura, no. És que jo tampoc sabria dir locura. No et sabria dir cap locura, la veritat. Ah, no? Sí. Bueno, és igual. Una bogeria. Cap bogeria? Està bé. Serveix. No passa res, anem a la següent pregunta. Qui folla més els tres? No, del 5, ja que estem. Del 5? Així No, ho no, que veure. tiraran pilotes fora. No. És que passa una cosa, i és que Quatre dels tenim 5, 4 tenim parella. Ah, clar. Però jo diria que jo em desfaig de la discussió perquè la meva parella no viu tan a prop com les seves parelles. Els que llavors ens Clar. veiem menys. Clar, Vale. per exemple, a les últimes setmanes, clar, jo per sort, la meva parella, bueno, i tu també, vivim al poble al costat. Sí. Per tant, ara que estem els dos de vacança, doncs ens podem veure cada dia. Per tant, Sí. saps? Jo què sé, si visqués la meva parella a Barcelona i jo a Sant Esteve de Palautordera, no ens veuríem cada dia. Aquesta és la diferència, sí, sí. Bueno, està bé. Ens quedem amb empat, Xavi. Sí, perquè... Sí, no ens fem mal. No ens fem mal. Està bé. Bueno, l'acceptem. Ja està, preguntes? Està bé. Pregunta d'ells. Pues pregunta vostra. Vale, jo havia pensat... Res de pajas, que ara en Perquè respondre. ara la discutim i decidim, vale? Sí. Però no preguntar com... Tipo, preguntar pitjor convidat, però no com a pitjor convidat de contingut, sinó pitjor convidat com a persona. Bona. Convidat, no persona que no hagi arribat a venir. No et sent. No puede dir cullera. Sí, que Els no que dius, fit, no. aquesta Tinc persona una. és Serà mala diferent. persona i ha vingut de convidat. Serà diferent. Jo tinc una i Serà és... diferent. No, escolta'm una cosa. No cal que sigui mala persona perquè llavors no direu No a és ningú. mala persona. Ningú que hem portat al seu treball. Hi ha hagut gent, doncs pots dir més capullo o més... però- Jo tiraria... Jo tiraria... Espera. Parlem cadascú, si voleu. Canta bé o no? No, fem una cosa, fem una cosa. Traieu les pissarres, vale? Poseu el nom i a veure si coincidiu. Que. Sí. Hòstia, com has agradat la idea. No us mireu la Com has pissarra. d'anar en un podcast també. Vale, Aquest TikTok el No pensem mireu, nosaltres. no mireu, no mireu. no mireu, No et puc aquí espiar. jo només diré... Anem Ja cenes o no? veuràs. Jo només diré quantes? que penseu bé el que diu. Que no és amenaci, eh? Que la sinceritat es valora molt en aquest món. Vale, i una altra cosa és, no val els primers convidats. És que clar, no me'n recordo. No, perquè és la seva àvia. Perquè, o sigui, vam començar el podcast en plan amb me àvia, el director del nostre institut, el director del col·le... no en poseu plan, la seva àvia, clar, no. en plan, no La val... teva àvia no val? Ha de ser algú que la Posar gent la digui, seva àvia és d'algo fàcil. En plan, que la gent conegui. Podem No mirar, no? No sé, que és A veure, deixa'm mirar. Sí. Sí, està clar. És que hi ha molta gent Està clar, tira-li. important realment, eh? No, cuidao que tireu, cuidao que tireu. No aneu amb cuidado, va. 4, 3, 2, 1... No, moment. Que ensenyi primer un i Ah, així vale, fem. sí. Vale. Vinga, Gael. Que no es vegi, Gael, tu primer. Vinga, va. Però si és supermajo, cabrón. Qui és? És un cantant. Eufòria. Ah, de fet, mira, aquest va no ser saps qui és? I tu mirant aquí Ramon Fori. Per què? Perquè va venir obligat. Va venir obligat. Va venir perquè, o sigui, però realment tampoc és culpa seva. No. En plan, el tio tenia, estava firmat amb una No s'ensenyes aquí. discogràfica, productora o el que fos, i llavors el tio li van dir, has de venir aquí, i el pavo va agafar la moto, es va plantar, va fer el podcast i va pirar, amb les mateixes ganes que vaig jo a currar. Perquè estava- És el que vull dir. Però és que... Perquè estava molt ratllat aquell dia. No, però és que és normal, vull dir, al final, i nosaltres en aquella època també estàvem molt més verds del que estem ara. Sí. I si Va ens ser un coneix poca programa gent, dur. ens coneixia bastanta menys gent. Però no passa res, mala persona i ja està, ho has dit. No, Et cau malament i li escopies a la és cara. un professional. I jo com a dic que per professional li va tocar defensar-lo, venir. a mi m'han dit que és bastant subdit el tio. Que se'l troben per Barcelona. Que se'l troben per Barcelona i el tio va com super... Ui, soc super famós. I Sí. és un pricat. Sí. Si no tens ni puta idea. David, aquí tires tu? Mi voto és para. Aquí portes a rebassada? Oh, que cabrón. No l'he copiat, eh? Però aquest... Bueno, Això és una discussió que hem tingut. Les mateixes raons, La veritat. Va, ja... Digue jo sí, sí. perquè va venir el programa i vam tenir la sensació de que no ens coneixia i potser es notava una mica que no tenia Això, ganes. explica-ho bé, és un Clar, puto flipat. Andrew
Ja que ho has tret, treu-ho. O sigui, ja que ho has tret, treu-ho. Si no ho veurà igualment, ja que ho has tret, treu-ho, collons. Clar, perquè amb tot el respecte, estaves dient que no us quedeu amb Andrés perquè no us coneixia. Ja que has tirat el titular, rebenta-ho del tot. Ja no et quedis a medias... Mira, el vam notar pujadet, ja està. Prepotent, i ja està. Tranquils, que aquesta part no sortirà al tot. Això no hi haurà TikTok, això. I una altra cosa t'he de dir, és un prepotent i amb tots els seus collons que té el Catalunya i guanya pasta i és un referent per moltíssima gent i normal que sigui prepotent perquè té el que ha de creure-s'ho. Bueno, va, anem cap a la meva i última secció. Aquesta part no sortirà garantits. En Gerard farà un tall enorme aquí. Sí o no? Talleu això? No, a mi em sembla injust que ells ens duguin nosaltres. Ah, per poder posar-lo de Edu. No. Edu Esteve i ja està. Però és que és un queda bien. Una cosa, no som una ràdio, se s'escolta quan hi ha la música, eh? Jo sé si jo penjava un TikTok. Sí. Bueno, Com el de la meva secció consisteix en copiar-vos una miqueta una secció vostra, perquè així sentiu que és ser un convidat a les vostres seccions. I bueno, David, si em pots passar tot el material que hi ha darrere? Sí. No sou els primers, eh? Vale. Llavors, No, ni els últims. teniu això crec que fa falta explicar-ho o no fa falta explicar-ho? Gael, a tu És el que ens Jo sona. també. Ui, a veure si m'hi tanca. Però tu te l'has de fer. Sí, tenim un problema perquè aquí el meu Ja col·lega... m'ho poso així com un... L'última! Tenim un problema, és que aquí el col·lega té una ametlla... Jo m'ho poso així com un musulman Tu enrabadat. pareix com el George, tio. Però què ets jueu, Gael? Ho tenim. Què ets jueu? Un rabino i ja està. No, al final és més que l'última. Al Joanola sí que no li entra això, eh? Gael, sembla un Melchor, tio. Hòstia! Bueno, Sí, amb les típiques peluques. com els noms no ho he fet molt bé si es transparenten per darrere, llavors... Vale. Gael, tu tanca't els ulls i jo tinc un nom qualsevol. Però de què va, això? remenant-lo. Clar, quins No, però jo personatges hi ha? selecciono. Són podcasters catalans, influencers... Són de tot. De Però tot, són de tot. catalans. de tot. Són catalans. Sí. Però això no és Són catalans. Crec que la majoria Em són pot catalans. tocar Com el que és parell, Que estan tontos, tio. Tanca els ulls, tanca els ulls. Ai. No, més enrere. Ho noto, palpo. Al revés, al revés. Ai. Més al revés. Més. Ahí, va, tanca els ulls, agafa. Com va, això? Ah, hòstia, clar, vosaltres no us mireu allà. No, però tu no miris cap ara. No, però la meva pare està oberta. Ara, tanca els ulls, tanca els ulls i tanca un. Al revés. No, tu estàs bé, Canviem, perquè he vist alguna cosa. Com el dia i la Sí, nit. ja està. Ja està bé així o...? Ai, Sí, el tens perfecte. Així està bé? Sí, perfecte. i ara fes-m'ho a mi, David. Així? Qui t'agafo un? No, que jo tanco els ulls. Ah, sí, clar. Sí. Te'l barrejo. Jo el tinc bé? Tu tens de fotíssima. A veure. Vinga. Ah, no, t'ho has posat malament. Ara Així està Espera, bé? que- Ara ho tens bé, tu també ho tens bé. Vale. Ahí està. Vale. A veure, deixa'm mirar. Ah, bueno. Vale. Vale, va, això fa preguntes, sí o Però no? una cosa, qui has posat aquí? Joder, Però no som m'arriba una la sang, barbaritat tio. de jugadors, aquí això serà... això No m'arriba la sang al cap, tio. Gael, per què tens el cap de color lila? Tia puta. Tot comprimit. Tu, però en sèrio, explica qui has posat de tot, Això jugadors... hi ha de tot, he ficat Però una relacionat miqueta. amb el futbol, és relacionat en general? En el nostre cercle, diguem... Sí, o sigui, el coneixeu tots. Vale. 100% que els Persones que coneixeu. coneixem. Vale. Sí. Vale. Ja has dit que... Vale, del Vale, món de Gael, Catalunya. comença. És una... Preguntes de sí o no? preguntes i respostes sí o no. És una dona? No. No. És un home? Sí. És un home? Sí. Està relacionat amb el món del futbol? No. S'identifica com un home? No. No. Està relacionat amb el món del futbol. Sí. Sí. Bueno, potser va millor fer Serpenteo, no? Sí, vale, has Vale, començat. a tot, És a un tot. home. Sí. Sí. Està relacionat amb el món del futbol? Sí. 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 És un home? No. No. Està en el món del futbol? Sí. És futbolista? No. Ja li gustaria. I el meu és futbolista? Sí. Bueno, Sí. Ho és, literalment ho és. Serpenteo rotllo... Vale, Sí, sí. És espanyol? O sigui, clar, és català, perdona. Clar. no és català. Sí. Sí, el teu cas no és català. Ja està, ja has fet la pregunta. Sí, no sí. estàs català. Està relacionat amb el món del futbol? Sí. Sí. Juga a futbol? Sí. Us cau bé? No. Vale, tinc el... A mi especialment sí. No. No. Vale, crec que ho tinc. És un jugador actual de futbol? Sí. Sí. Està relacionat amb el Barça. Sí. Sí. Home, Barça. Com a jugador. Sí. Sí. Juga al Barça? Sí. Sí.
Puc intentar respondre? Sí. Soc la Juliana Canet? No! Eliminat! Sí, eliminat. Eliminat ja? Sí, no? Sí, però ja ho pots veure aquí. Així va. No puc veure? Mira Sí, que sí, era ho pots un veure. 50-50, Crec que has dit l'única... És que creia que us cauria pitjor, que quan digués si us cau bé, em Crec que és diríeu... l'única que em cau bé, la Juliana Canet. Jo jugo... Perquè l'Andreu com et coneix. És que clar, tu tens un avantatge que saps tota la llista. Clar, que Correcte. Bueno, però tu has vist la noms que he No ficat? miris. Farem d'això? Jugo actualment al Barça? No. No. Soc de la directiva? Sí. Sí. Jo això no me'n recordo ja. Soc jugador i no soc... No ets català, ets Jugo al jugador. Barça, per això? No. No. Jo puc tirar ja? Sí. La porta? Sí. Molt bé. Seguim la resta o... Tot competitiu. Com Sí, sí, jo vull quedar últim. Sí, sí. Només quan no quedar primer. Ell ha quedat últim. Ah, doncs Llavors. l'últim és igual. Però sense... Jo he quedat al Jo podi. és que té una intriga per dins ja. Vale. Sóc el creador de la Kings League? No. tio. Ah. Ets bastant millor, per sort. per no jugar-te-la. Bueno, Vale. no podem donar pistes, no? Tinc menys de 25 anys? Ni puta idea. Sí, però... No, però crec que no. no el deu tenir. No. Però Ni de conya. jove. Ni de conya. Soc defensa. Sí. Sí. Com sigui, quin penso que és? És català? Sí. Soc català? Sí. Ets català. Vale. Jugo al mig del camp? Sí. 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 Ah, em toca a mi. Joder, no soc el creador de Kings League, jugo al Barça. No jugo. No jugues al Barça. Aquí Ah, no jugo al no es Barça. donen pistes, no, en aquest T'has joc? relacionat amb el No, Barça. més enllà d'això. A Està no ser que relacionat amb no el us vegis Barça. molt apurats. Vale. Sí. No, el teu, la veritat és Jo que ara mateix no difícil tinc no ni és. puta idea. No és difícil? Difícil jo crec que no és. No és el més difícil que estic veient ara mateix. Joder, no és difícil. El meu és complicat de collons. Jo crec que el seu és el més complicat. Sí, amb Està diferència. relacionat amb el a part, Barça i no jugo al... Soc de la directiva? No. Ets el... Bueno. Hòstia. Hem dit que no és català. Vinga, O sigui, és home futbolista, Sí. però no és ni del Barça ni Ni català. català. No. O sigui, només sé que és un futbolista en tot el Sí. seu Et dono una pista. I que és un home. Però... Et dono una pista. Que és molt clar. No. L'enteneu, És claríssim, és claríssim. Sí. Passarà de ser la més difícil a la més remotament Però si fàcil. tampoc vull que donis És una brasiler? No. No. I et torna a tocar la segona pregunta. Collons. Vinga, va, dale, Gael. Tio, és complicadíssim. Ja, No, però va, no, T'he post algun retirat o algun... No. No Juga. està retirat. Juga. Juga? Sí, vinga. Ja està, la pregunta. És entrenador? No. No. Es diu Joder. igual que jo? No. I com està relacionat amb el Barça? Joder, si t'has És relacionat. català, és de Barça, només hi ha dos. Sí. Va, com que tinc dos. És central. Sí. Soc covarsí. No. Qui més català hi ha al És que no has Barça, dit tio? si jugava al és que no has dit- Has dit que està relacionat amb el Barça. Has dit... Està relacionat amb el Jo tinc nacionalitat espanyola? Sí. Sí. Bueno. Qui collons soc, bro? Crec que tu t'has oblidat d'alguna pregunta que No, has a fet. mi la pregunta que has fet Sí. és oblidat. Havies t'has jugat al oblidat. Madrid? No. Hòstia. Hòstia, més fàcil no pot ser, tio. És més tonto. No, el teu és el més fàcil en diferència i... Però si l'has Tinc un fet tu, problema. tio. Estic intentant recordar. Gerard, sisplau. Per això no he portat la pantalla, perquè És que no sé, tio, soc negre. No. Moreno. No. No és marrissant, no és És o marrissant. sí o no? És negre? No. Vale, Literalment. segueix. La segona. Tic-tac, Ara hem dit que sóc jugador de futbol. Hòstia, Gerard. És que m'has dit, estic relacionat amb el Barça i que no jugo al No ets Barça. un jugador de futbol, ets el jugador de futbol, tio. Ja està. És que, tio, li està gustant arrencar una barbaritat, tio. S'ha de dir que el meu és el ximo. No, era el més Era fàcil. més fàcil. Sí, no, argentino. Sí, ja està. Jo soc Alexia. Sí. I el teu vesteix nu de Project. Bueno, no és brasiler, però podies haver donat una pista. Home, perquè el Barça hem dubtat. Bé, és brasiler? No. Els No, seus és avis que- van follar una brasileira, probablement. Alguna cosa així, saps? Bueno, agafa... Bueno, Ho tenim. Tu des de quan tens això? això ja fa bastant. Vols utilitzar-lo? Vols copiar-les a la secció? Sí, no. No seríem el primer podcast en Podeu fer-ho. fer-ho, No seríem el primer podcast, Ni no? l'últim, ni l'últim. Ni l'últim. Bueno, crec. Bueno, estem arribant ja al final del programa. Tenim una mala notícia. No tenim una mala notícia,
Tenim una bona i una dolenta. Vale? Ui, Quina voleu? Primer la dolenta i La ja dolenta, la sí. Que el regal no està No, complet. al revés. Primer, la bona. Primer la bona. La bona és que tenim un regal. La bona és que tenim un regal. Literalment, només tenim un regal. Vam fer moltes gorres com aquesta, però se'ns han acabat. Oh! I estem Per plató, per l'estudi. Sí, per l'estudi estarà. Estem renovant gorres. Estem renovant gorres. Mira, O sigui, ara mateix està. A veure, la rebento, Posa-te-la, Max, posa-te-la. Segurament tenim un taller de costura il·legal a Mataró amb No és il·legal, no és il·legal. No és il·legal, I llavors, quan estiguin Que la nova tenim tongada, factura. quan estiguin la nova tongada ja us les enviarem. sí, us les enviem, però bueno, de mentre teniu una... Era per enviar... Mira, mireu la part positiva. Desobediència no tindrà. Samarreta de cullera. Exacte. Sí, Queda bé, Si la tapa La tampoc... pròrroga- la Si pròrroga aquesta i cullera tapa la del- samarreta i tampoc passa S'ha dit res. que està guapa, Si en comptes de costar la vaig posar a sobre, no va passar res. Està guapa i m'agrada bastant el vostre logo, No és el nostre logo, però bueno. És un logo que el nostre és... Doncs per què foteu una cosa que no és el vostre logo? Perquè el nostre és tan lleig que vam dir, si ho hem d'estampar amb una gorra, fem un de nou. Doncs canvieu-lo. Canvieu-lo? Us mola més? Capullo, sí. Sí, sí, com és el vostre, aquest està més elaborat. Canviem el logo? No. Canviem el logo! No, Ja és part del carisma del David. Però podeu... Vam tenir el mateix problema. Sí. Però mola molt el vostre Quan logo. comenceu Sí, temporada... per això ho vam mantenir. Quan comenceu temporada, canvieu-lo, està bé. Ja, està bé. Sí. És bona idea, Jo estic de fer logos fins als collons. Sí, És molt millor aquest. És millor aquest. És molt... No, Aquest no està insultis, molt és el bo. nostre logo actual, no Que l'insultis està aquí molt, tampoc a bo. perro. Aquest és molt millor. Sí. És el nostre futur, no? Farem una encuesta. Ahí està. Què votaran? Votarà la Marta i ja També està. t'estic dient, portem 2 hores de programa, està veient el programa, en plan, el tio de YouTube. Sí, no. Per tombar-nos el Atenció, coneixement YouTube, en aquest programa ha català, de ser històrica. Bueno, família, Quina calor. anem ficant la música de l'outro. Us heu passat bé? Joder, sí. Us ha valgut la pena els 45 minuts, que en teoria era mitja hora, però han sigut 45 minuts per culpa... Perdre'ns la primera meitat d'Holanda. Això no ha valgut la pena. No. No, perquè no us l'esteu perdent, perquè encara no són les fotrem a la 9. ràdio. Perquè és un dimecres a les 6, encara no us esteu perdent. Hem pensat a les 6 puntuals. No us esteu perdent perquè estan a la pròrroga. Clar, però despaguem que són 58. Comencen per la pròrroga i després veuran el partit. És algo que passa poques vegades. increïble. Gael, tu com t'estàs passant la ruta Jo podcaster? superbé. Com no fots brot? Jo superbé, la veritat que... I avui no t'has mogut, I avui no? no m'he hagut ni de moure, o sigui, No, avui Déu, encantat. Mare de Déu. Però Ojalà no sempre passa molt així, bé. no? De moment... Aguantes més? Sí, De aguanto moment més el millor i- podcast, anava a dir. Anava a dir, de moment potser on més m'he rigut. Oh! Sí? Sense treure mèrits a ningú. Ho ha dit també la Riota, no? I jo diré... Ho portem sempre. Així que, adeu, família, ens veiem un dimecres més aquí a YouTube de la pròrroga a les 6 amb la ruta podcaster, així que subscriu-vos. Link d'Orsay Podcast a sota. Així que sí, adeu, família, ens veiem. Adéu. Vinga, Bailar.